De les estrenes d'avui al cine de demà, l'actor Alcoià Pau Durà es passa per primera vegada darrere de la càmera per rodar Praeludium. Des de nit i fins demà, el viaducte i els carrers del centre històric d'Alcoi acullen el rodatge d'este curt. El director compta també amb protagonistes alcoians, la ballarina Sol Pico i l'actor Yuri Cantó. Acció! El carrer Sant Nicolau d'Alcoi va acollir a nit el rodatge d'una de les seqüències de Praeludium. És el primer curt com a director de l'actor alcoià Pau Durà, una història d'amor inspirada en un text de Pirandello. Vol contar una història d'amor en els límits de la vida, si vols, i de la mort, no? En un cert sentit de l'humor i a través d'este home de la flor en la boca, en el qual està inspirat este guió, esta relació de tres en un moment molt delicat. El director també ha volgut comptar amb la col·laboració d'actors alcoians, Yuri Cantó, que en setembre tornarem a veure en l'Alqueria Blanca, i la ballarina Sol Pico, que s'estrena com a actriu abans de debutar en el Teatre Nacional a Madrid. Sempre el moviment anirà per davant, que és com la marca de la casa, però després intentar la paraula i tal és algo que m'interessa i que ojalà vinguin més cosetes. El rodatge d'este curtmetratge finalitzarà demà dissabte i té el pont del viaducte i els carrers del centre d'Alcoi com escenaris. Càmera. Kids.